El 14 i 15 de febrer arriba el Carnaval i tot i que encara queden algunes setmanes, nosaltres us volem mostrar la gran feinada que estan fent les 6 colles de Carnaval que tindrem aquest any a Lloret. Cal dir, però, que com sempre comptarem amb la presència de la llar d'infants L'Onada que obre la Rua de Carnaval amb els seus nens i nenes. Com us deia, les 6 colles ja fa molts mesos que estan treballant amb els vestits i amb les coreografies i no us podem avançar gran cosa, però sí que us podem dir que serà espectacular. Nosaltres som la Colla Encantats. La colla fa com 5 anys que ja està formada. Nosaltres som els encantats de tota la vida, que abans érem una altra colla i va canviar i vam canviar de gent i ara la gent jove ens hem quedat amb la colla i ja portem 5 anys amb aquest any. Aquest any som uns 40, normalment érem entre 40 i 50 i aquest any som 40. Suposo que com hi ha més colles doncs la gent s'ha repartit una mica més. Nosaltres portem des del juny ja preparant el que és la nova disfressa. O sigui, vam acabar el maig, que vam acabar, i vam començar el mes següent ja a pensar una mica. I al juny ja ens vam començar a posar a fer la disfressa. Els balls sí que els comencem més tard, els comencem al setembre, però al setembre ja comencem ballant amb tota la gent. Llavors, doncs, ara, al desembre, ja tenim gairebé totes les cançons fetes perquè són uns màquines. Nosaltres ens encanta passar-ho bé, llavors jo crec que la pinya que fem nosaltres és sobretot a l'hora de fer les disfresses, els tallers, perquè no és donar la disfressa i ja surten. Si nosaltres de dilluns a diumenge tenim un taller que ens cedeix l'Ajuntament per fer tallers i allà ens juntem, no només fem també manualitats, sinó que també fem jocs, ens divertim molt. Llavors és com, no sé, és com una altra forma de passar les tardes, i és l'hora de sortir, que te vas emocionar a mesura que va arribant el moment. A veure, nosaltres sempre ho portem al secret, però perquè sigui una sorpresa a l'hora d'arribar, no per res més, Però nosaltres aquest any sí que hem agafat una mica de simbologia de Lloret, o sigui, té a veure amb Lloret, i nosaltres sempre portem molta fantasia, llavors és una mica que s'ha d'intuir, Però jo crec que aquest any es va una mica més clar, el que passa que portarà una història de Lloret enrere, i molts de materials nous, perquè com ja sabeu la cosa està molt cara, tant el material com les teles, i hem invertit en uns nous materials que creiem que donaran molt de joc i molt de volum, i la veritat és que és molt maco. Va començar el mes d'abril d'aquest any. Som 60 persones ballant i 20 persones col·laborant, que aniran donant aigues, ajudant a fer la carrossa, i aniran tots amb el polar de la colla. Vam començar aproximadament, com t'he dit, el mes d'abril, a pensar ja, diguéssim, el que és el traje, el que volíem fer i a portar la idea, i ho vam obrir a tota la gent que ens va venir, i com has vist, som 80. Bé, els assajos de les coreos els comencem al mes d'octubre. A partir del mes d'octubre assagem cada divendres, menys ara que per Nadal farem un peron, però realment el que més feina ens ha donat és el traje. El traje vam començar el mes d'abril a pensar-ho, a dissenyar-ho, a comentar-ho, perquè nosaltres som ara mateix en el meollo del qüestió on està la meva dona, la Cristina, que és la presidenta, el meu fill, l'Alexandra, que ve de Welcome, i jo mateix, i totes les xinites que diem, que són les nostres mans en l'obra. Això, ja t'he dit, com va començar el mes d'abril, i a dia d'avui no ho tenim tot enllestit, però pràcticament està allà. És que nosaltres som molt friquis del Carnaval i ens dona la vida. És tot. Un febrer, un mes sense Carnaval, nosaltres no sabem estar. Hombre, el vestit que volem, ens volem lluir, és el nostre primer any i
I és que poc puc dir. Ah, sí! El vestit el portaran 60 persones. Buenas, somos la Colla King Cacao. Llevamos 2 años aquí en este mundillo. Somos 52 personas que bailan, pero bueno, más los que tenemos detrás, que por lo menos 10, 15 más, seguro que somos. Y no sé, creo que lo he dicho todo. Pues empezamos a acabar un carnaval y seguidamente en mayo nos pusimos con las compras, con toda la estructura. Ensayos empezaron en octubre y tiempo es un año, acabar uno y arrancar con el siguiente, y este año estamos acabando y pensando en el del año que viene, y los tiempos pues van así. Pues para empezar, tira adelante porque somos 3 campeonas, somos 3 corazones en uno, y al final las circunstancias nos hicieron fuertes y aquí estamos, más valientes que nunca, y nos tira adelante pues la pasión que le ponemos las 3, las ganas que tiene la gente de acompañarnos, y al final pues todo eso hace que lo hagas con más ilusión, con más fuerza y con más energía, y es, bueno, pues es un no parar y con muchas ganas de que podáis ver el resultado en febrero. Bueno, está aquí debajo, pero no lo podemos enseñar. Que lo tenemos debajo, pero ya se verá. Arriba izquierda, derecha. Grande, fuerte. Doncs mira, ens diem Colla Delirio, som 29 participants a la rua, diguéssim, però som més de 30 persones participant, doncs, que ens ajuden a gestionar, que ens ajuden a construir també el petit remolc que tenim. Doncs res, no fa ni un any, perquè som noves, vull dir que des del carnaval passat. Fer una colla de carnaval és estar tot l'any, tots els dies, fent una cosa o una altra. Llavors nosaltres, com a colla Delirio, vam començar al juny, a finals de juny, a moure ja coses, a pensar la idea, a començar el projecte, i després el que fa la disfressa és una mica el mateix. Comencem a agafar idees, a buscar inspiracions, a crear a través de el que trobes pel camí, i després ja acabes creant la disfressa. Disfressa com a tal, vam començar a finals d'agost a posar peces, però ja et dic, projecte des del juny. I d'assajos i coreografies i això, doncs vam començar l'últim de setembre i cada diumenge assagem. Doncs realment hem creat això perquè volíem que la gent que vingués s'ho passés bé, que vingués amb la tranquil·litat de poder conèixer gent. O sigui, per nosaltres, que vingui una persona sola a fer carnaval i fer grup, creiem que és algo superimportant, perquè molts cops dius, vull conèixer algú, però no sé, no? Ja han fet grups, tal, doncs aquí no, o sigui, hi ha tan bon rotllo i ja estem superorgulloses d'això, que és que pot venir qualsevol i fa amics, però així, o sigui, totes estan superobertes, l'ambient és superbo, i era el que buscàvem, la veritat. Us podeu dir que ens seguiu a xarxes, colla.delirio, que allà tindreu moltes pistes, molta informació i qui sap? Cristina, King i Cesc, perquè jo la tenia per als nens. Mira, som a la Sagresca Lloretenca, portem 4 anys i som un ple de 85, 84 persones. Sí, 85 ballant, més tota la gent que fa carrossa, disfressa... Que ajuda des de fora. Exacte, més tot
Bueno, per nosaltres, tant les disfresses com els balls és no parar tot l'any. Sí. De fet, la nostra disfressa, el disseny, es va presentar el disseny final el 5 d'abril del 2025. Vam terminar i... Vam acabar el carnaval al març i quan vam acabar al març me'n recordo que el diumenge de Tossa vam acabar i el dilluns ja vam quedar, no hem descansat gens. Vaja. I el dilluns ja ens vam posar a dissenyar diferents propostes i el 5 d'abril es va decidir per la proposta guanyadora. Sí, la idea final. Sí. Els balls portem des de... Uf, Des del juliol a agost sí, comencem a practicar, a formar els balls dels coreògrafs i llavors després, un cop arriba setembre o així, comencem a practicar-los amb el setembre-octubre. Sí, moltes propostes, són 8 persones de coreografia i moltes idees, moltes propostes, molt diferents. Sí, ens agrada tocar també en coreografia diferents tipus de música. Sí. Sempre intentem fer una cançó catalana mínim, intentem fer cançons que són més actuals, cançons de tota la vida que se la sap tothom perquè la gent pugui cantar. Busquem, sempre... La gresca, no? Sí, que tothom estigui a tope amb totes les cançons, que tothom tingui la seva. La seva aportació, no? Al final... Sí, exacte. I és d'això, tot l'any. Doncs al final crees una família i una colla d'amistats, d'amics. A més, és superdivertit perquè és de totes les edats. Vull dir, et sents superbé amb nens de 6 anys i amb gent gran. Vull dir, tothom ensenya el que és i es mostra, ajuda, comparteixes molts moments bonics, també moments de no arribem o moments de la silicona. Vull dir que crees molt bon molt bona harmonia, no? Sí. I al final... A tots us agrada el mateix. Això t'omple molt. Intentes, no sé, vas a tallers i vas amb gust perquè saps que allà hi haurà els típics cotilleos, saps? Sí, és veritat. I llavors, no sé, és molt bonic. És molt guai. Sí. És molt guai, la veritat. A qui li agrada el carnaval és que ho viu. Des del principi, tallers, o sigui, tot. És que és tot. I poder-ho viure tot l'any. És que ens diuen, ja comenceu per l'any que ve, i que és que no hem parat, però és que no podem parar, ens encanta. Sí. Com és el vestit? A veure, aquest any hem de dir que no hem volgut perdre la nostra essència de fer xauxa, de gaudir, de la gresca, però ens hem tirat una mica a la piscina en pujar una mica el nivell a lo que és una mica tot, Ja tenim un risc, a veure si l'any que ve seguim pujant o ens quedem aquí o baixem una altra vegada, no ho sabem, Però aquest any escriurem una nova història, jo crec, per sa gresca. Tal qual, Jo crec que anirà molt bé. Som l'Associació Forçam de Lloret de Mar i portem des del 2015 sortint a totes les rues possibles. Som 70 participants aquest any. Doncs, a veure, el carnaval en si, com que és una cosa que t'atrapa, doncs acabes de sortir amunt, veus idees, veus coses, veus colors, i jo crec que acabem un i el nostre cap comença un altre. Llavors, a partir d'aquí, doncs ja comences amb una idea, dibuixes, proves, practiques, i jo crec que posar-te en ferm, nosaltres a partir de setembre ja donem marxa a lo que és el traje. Les coreos podríem parlar que ens anem al mes de novembre, més o menys així, i carrossa està entremig, a l'octubre. Vinga, i tots comencem i cadascú dintre del seu àmbit doncs comença a tirar dintre de la temàtica que ja està creada. A veure, perquè jo crec que això fa tota una unió, no? Fa una unió, ella te dirà també, perquè ella també surt des del principi, per què ens atrapa? Bé, jo crec que sobretot són dos motius. El primer és el motiu pel que es va crear la colla, que és donar suport a l'associació, i el segon, i també molt important, que fem colla, fem família, al final passem molt de temps junts, fem moltes coses junts i és molt important. A veure, vestit, es pot dir poc. Que tenim colors, 3 o 4 colors que són els que predominen, que aquest any hem intentat innovar i no tenir només una proposta, en tenim diverses dintre de la mateixa temàtica i bueno, estem molt contents que surti el que surti, que ens vinguin a veure i que opinin. Del taller quería dar las gracias a la gente que siempre ha estado ahí al lado nuestra, que nos entienden nuestra paciencia y nunca nos han fallado. Gracias a ellos somos lo que somos.